Val més, però, comença la negociació del segon conveni més important de les Illes per nombre de treballadors, el del comerç. Els sindicats volen uns increments salarials per damunt del 10% si l'acord s'assigna per 3 anys. Aquesta petició ja té el precedent de la firma del conveni d'hoteleria amb un 17% de pujada en 4 anys. Les patronals, però, parlen d'increments més moderats i recorden que no ha estat un bon any per al petit comerç. I es complica la situació als jutjats d'Eivissa per mort de l'incendi. Després de l'avaluació dels arquitectes del Ministeri de Justícia, l'Ajuntament d'Eivissa ha decretat el desallotjament de l'edifici dels jutjats. L'interior s'haurà d'afuntalar. Ara s'estan cercant possibles ubicacions. La investigació continua sense descartar cap hipòtesi. Les Illes són la 8a regió amb major atractiu turístic d'Europa i la Mediterrània, segons l'índex de competitivitat elaborat per la Fundació Impulsa. L'estudi, presentat el dia abans de l'inici de la fira turística Fitur, planteja la necessitat que les Balears reformulin el seu lideratge turístic. El govern i el Consell de Menorca presenten el full de ruta per aconseguir que l'any 2030 el 85% de l'energia que es consumeix procedeixi de fonts renovables. Inclou 10 actuacions clau. La iniciativa suposarà una inversió pública i privada de 600 milions d'euros. Podem tombar el decret de reforma dels lloguers per considerar-lo insuficient. És la primera derrota d'una reforma aprovada d'urgència pel Consell de Ministres de Pedro Sánchez. Han estat 241 vots en contra i 103 a favor. I a favor també bufa el vent, Toni, per a Rafael Nadal a Austràlia. Bon vespre. Bon vespre, Toni.